Vividenti és un spin-off del Departament de Recerca de l'empresa Heize, fundada el 85 i ubicada a Sant Cugat del Vallès. Està formada per enginyers informàtics de l'Autònoma. Ens dediquem a la identificació biomètrica, facial i dactilar. Tenim solucions pròpies o abordem projectes d'integració en àmbits com controls de frontera, embarcaments, serveis penitenciaris, accessos a grans events, el concepte de smart building o accés a espectacles. Els nostres punts diferencials és la nostra especialització i el fet que la tecnologia és pròpia o treballada conjuntament amb universitats amb les que tenim col·laboració. La nostra estratègia de futur és fer un ús ètic de la biometria de manera que sigui el ciutadà qui tingui un control de l'ús d'aquesta dada sensible.